Jornada tranquil·la en aquesta finca del Camí Vell de Muro, on ahir l'home que hi viu va ser agredit, colpejat amb objectes contundents. Roman a la UCI de Son Espases. La Guàrdia Civil cerca els homes que l'apallissaren. Al poble, alguns veïnats estan preocupats, coneixen la víctima i els seus antecedents. Va estar a la presó per segrestar dues persones i, presumptament, estaria implicat amb la desaparició de quatre homes al darrer, l'amo d'aquesta finca de Binissalem que l'agredit ocupa. Esteu preocupats? Sí, un poc. Sí. Sí, tenir aquest fenomen així, eh? Sí, de bo. Vic també en el camp, tota sola i no tenc por. Ho vaig passar amb ma mare i ja m'ha dit tot d'una que era el mateix de sempre. No ho sé, espero que ja se'm faci qualque cosa i algú se'm preocupi de reglar-ho, no? Perquè no és la primera vegada que passa i ja ho sabíem. El batle demana prudència i insisteix que es tracta d'un cas aïllat. És un fet completament aïllat, Binissalem és un poble segur, és un poble tranquil, és un poble que en un moment donat s'hagi produït una circumstància i amb una persona concreta no és significatiu del nostre poble. No? A més, aquesta persona sabem que ha estat en diferents causes i vull dir, a vegades aquestes coses pues, són persones concretes. No? La policia judicial no descarta cap hipòtesi entorn a aquesta agressió, fins i tot que es tracti d'una venjança.